Una cosa de quan era petit. Us en recordeu d'això? Us en recordeu la cançó? Fosquitos, regalos i... Deixo que ho escriviu. I això, quan era petit, hi havia una cosa del Sonic. He de dir que a mi de petit que m'agradaven molt els Fosquitos pels regals també. Això és aquelles coses que es juguen així, no? No sé, no tinc ni idea. Fosquitos, anem a provar si té el mateix gust que tenia tota la vida. No sé si l'hauran canviat. Moltes coses d'aquestes les canvien per normatives, que en teoria ara són més sants, però abans quan no eren tan sants eren més bons. Ja descobrirem si aquest és sa o és bo. O les dues coses. Bueno, sa, un pastelito. És el Fosquitos de tota la vida, eh? Si han canviat la fórmula, no és dels que més es nota. Hi ha altres coses que he provat que es nota més.